doctor Llubí. El que ha escrit aquestes paraules no deu haver perdut cap fill, ni sofert gaire les conseqüències de la cruenta guerra que travessem. Perdó i oblit. Què dirien els que es podreixen sota terra si sentissin aquestes paraules? Els que varen anar els primers mesos al front, moguts per un ideal, deixant llur esposa i fills? Què dirien si sentissin que el seu president diu que tot el mal que ha fet i fan els rebels quedarà oblidat, com si no hagués existit mai? A la cluca als ulls veig escrits amb llàgrimes i sang els dos mots exaltants impossibles, perdó i oblit. Bueno, el 18 de juliol em recordo perfectament que a l'escala de casa van començar a tirar tiros contra la nostra casa. Llavors tothom se va anar a l'escala, molts van posar matalassos perquè les bales no entressin. Llavors allà a l'escala es va conviure tota l'escala potser 8 o 10 dies. Allà es feia vida, grans i petits, els petits amb un replà, els més grans a l'altre, perquè tothom tenia por que tornessin a tirar contra. Molts van posar els matalassos a darrere els balcons i tot. El 19 de juliol no vaig passar a Barcelona. Vaig poder anar a l'escola de... les colònies de Mura. Bueno, quan va venir el divendres següent, doncs pues sí, van venir els papes. Oh, papa, què ha passat a Barcelona? Diu, com t'has enterat, tu? Oh, és que, papa, mira, aquí passen molts cotxes amb la CNT Fall i he sentit el president Companys que estava parlant. Diu, sí, diu, ha hagut una revolta, diu, però bé, tot passarà, a Barcelona està tot normal. I res, diu, però, dic, que han cremat la Sagrada Família, que m'han dit que han cremat les esglésies. No, dona, no, la Sagrada Família està igual. El pueblo, magnífico en su furor, hizo fracasar el cobarde propósito de unos militares sin honor, en sorda alianza con la alta burguesía y los negros cuervos de la iglesia que inspira el Vaticano. Hombres del pueblo, muchachos que luchan con el ardor de sus pechos juveniles bajo la bandera roja y negra de la FAI, bajo la roja enseña de las milicias antifascistas, levantaron barricadas contra la reacción en los puntos estratégicos de las barriadas obreras. 19 de juliol. No comprenc el que passa. Quin espectacle. La gent als balcons i a les finestres. Un trànsit grandiós. Un tiroteig constant. Els autos porten pintades les lletres. CNT, FAI, OB, UGT, AIT i moltes d'altres. Tothom parla del mateix. Els diaris sols porten notícies d'aquest fet. Però es diu que no durarà gaire. Jo, Encarnació Martorell, que pensava passar també les vacances, no fa gaires dies que les hem començat i ha esclatat aquesta revolta. La meva germaneta, pobreta, està sobresaltada. Total, 5 anys i ja coneix l'odi. L'odi a aquests dolents que diu ella que tiren trets per matar-nos. La sensació de temps de guerra, en un principi, una ràbia absoluta de l'aixecament militar. Llavors, quan va venir la guerra jo ja tenia 13 anys, l'Encarnació en devia tenir 12, perquè ens portem més o menys un any, i malgrat la guerra continuàvem tenint moltes ganes de venir. L'escola en realitat no havia canviat, canviava el dia que hi havia hagut un bombardeig i el comentàvem, però el programa escolar va seguir igual, igual. L'única cosa que sí que a vegades, segons la classe de labors, per exemple, en lloc d'estar fent brodats per lluir, fèiem mitja per fer jerseis o pel front infantil de rereguarda, si eren petits, o pels soldats que estaven al front. President ha dit, tots en peu de guerra, tots hem de fer la guerra, tots hem de donar la vida si cal per la guerra,
per a guanyar la victòria, per l'honor, el deure, la glòria i la vida de Catalunya. Una paraula única, guerra. Compleixo 13 anys. Potser són els darrers que compleixo, penso. Quina diferència de l'any passat, quan menjàvem tortell. Aquest any el celebrem menjant patates i carn de cavall. On les bombes cauen més a la vora és a Badalona, Poblenou, Masnou i altres pobles. Però encara no he pogut sentir el soroll d'una explosió. Potser és més horrible del que em penso. De l'Encarnació només vull dir que això, que feia aquelles reduccions tan perfectes. Que això a mi em feia una mica de rau-rau de pensar, cuigui, perquè, bueno, bé, sí, mira, l'Encarnació, era en català, perfecte. Però jo, és que ja deien, per exemple, feu, jo ja no la feia, perquè jo ja no me'n sortia. I l'Encarnació tenia molta traça a fer els treballs de redacció. I esclar, fer els treballs de redacció, això li va sortir. I com que a més tenia, diem-li, l'assaig o la necessitat de fer el, de l'escola, perquè era la cronista de l'escola, esclar, fer la cronista de l'escola li va servir molt com a aprenentatge per fer la seva de crònica. Tant l'Encarnació com jo vam créixer per Zora. Per això ella va escriure això, que, aquestes... aquests quaderns, aquestes memòries, perquè, de fet, no és propi de l'edat que tenia fer el que ella va fer. És una cosa admirable. Estic a punt de menjar-me un plat de llenties. La major part d'elles estan corcades. En algunes no hi ha el porc, però altres sí. Vaig traient amb la cullera tots els cors que neden. Qui ho havia de dir quan abans em daven un plat de llegums i si trobava un corc ja no em menjava a gust el que em quedava. Ara, més n'hi hagués. El meu germà ni els que suren treu. A vegades estàs mastegant i sents com n'aixafes un, però no hi fa res. Tot va dins. Més amoïnador que els corcs és la sorra i les pedres. El corc és tou, que la sorra és dura. I el pensar que per obtenir-les has hagut de fer part de la nit i tot el matí de cua, encara t'agafen més ganes de menjar-te-les. No fos cas que es perdés tot el treball. Sí, era més forta la gana que la por. La gana és el sentiment més gran que tinc com a record d'aquests anys. És la gana, la gana. La gana és una cosa terrible. És passar fam, no és gana, és un desfici, és un temor molt gran de que et moriràs de gana, que no pots resistir. És terrible, la gana és terrible, la falta d'aliment. S'havia acabat les festes, els Nadals, tot. No hi havia, no es feia res. Per un Nadal, em sembla que la meva germana Encarnació explica que la meva mare va aconseguir fer una mica d'arròs. Arròs bullit, Això era un plat extraordinari, perquè per no menjar la farina de blat de moro, el que se'n deia en farinetes. S'ha creat l'Exèrcit Popular Regular. Criden les quintres del 37. De bon matí em desperta la veu. Un, dos. Són els homes que fan la instrucció militar. Tot sovint es veuen dones plorant, perquè se'ls hi va el fill al front o perquè no saben notícies d'ell. Quan abans em deien que la guerra era la cosa més cruel de tot el que existeix, pensava que potser exageraven. Però ara me'n faig el càrrec. Que per l'enveja d'aquests quatre feixistes s'hagin de perdre tantes vides i passar tantes penalitats. La meva germana Encarnació i jo no parlàvem de la guerra perquè estàvem més imbuïts a seguir els estudis i pensar que seria una cosa curta. Després, a mida de que la cosa es va anar allargant, sí, llavors en ocasions en parlàvem.
i sempre tenia la idea aquesta de dir de que era una injustícia, de que no, això no era civilització. La seva manera d'expressar és de dir això no és, no hi ha civilització des del moment que dos germans es poden trobar un amb un cantó i l'altre amb l'altre, amb un fusell cada un. Catalunya continua amb el seu esforç per l'organització de l'exèrcit popular. La joventut catalana ha respost totalment a la crida del govern i les lleves estan ja organitzades. Estàvem sempre amb uns nervis pensant, escoltant la ràdio, llavors no hi havia gaire a veure quina quinta criden avui, quina... I, esclar, molts amics coneguts de quintes anteriors ja havien mort. No eren soldats que fessin instrucció, eren nois que replegaven, i allà feien la instrucció pel mig del carrer, i tant, el carrer de voltant, per la Gran Via, per la Diagonal, tot això, aquests carrers feien la instrucció militar, sí. Sí, i nosaltres al darrere, quan feien el que feien els nois, ens feien les noies. La sensació que tens quan un familiar se te'n va a la guerra, doncs, com si et prenguessin un tros de cosa teva. No sap si et tornarà, perquè el veí del davant, el senyor del costat, el de més avall, li havien mort el fill. L'altre també. L'altre li havia tornat esgarrat. Al carrer de casa va tornar un noi que se li havia engelat els peus i va tornar sense peus. Tu no sabies aquell germà teu, jo li dic germà, sempre li dic germà. Tu sabies tu aquell germà teu si tornaria o no tornaria? Cada dia estic més avorrida de la vida. Ara no tinc la il·lusió que arribi Sant Joan, perquè fan ball al carrer. Ni la que arribi el diumenge per anar al cinema. Ni la que arribi el meu sant aniversari. Ni la que s'acosta a l'hivern i em faran un abric. Ni tan sols la que arribi al vespre per anar a passejar amb les amigues. Perquè sé que quan arribi Sant Joan no es farà ball. Perquè sé que néixer diumenge haig d'anar a la cua de la llet. Perquè sé que quan arribarà el meu sant o l'aniversari passarà com un altre dia. Perquè sé que quan siguem a l'hivern, en comptes de fer-me un abric, em posaré el de l'hivern passat. I perquè sé que quan arribarà el vespre ja estaré prou cansada i tindré d'anar-me'n al llit. Sabem que la victòria en definitiva és segura! No ens deixem portar pas ni per fantasies ni per lleugereses! Estem disposats a guanyar per sobre de tot i guanyarem! Guanyarem perquè tenim un exèrcit modèlic amb organització, amb eficiència tècnica, amb disciplina i perquè està alimentat per uns ideals, perquè darrere hi té tot un poble, perquè tenim la raó i perquè tenim la força. Els meus pares eren un matrimoni molt benvingut i tres fills. Jo, que era el més gran, la meva germana Encarnació, que em portava un any i mig de diferència, i després la més petita, que aquesta em portava uns quants anys de diferència, que era la Neus. En temps de pau ens haguéssim rebel·lat. Si la mare ens feia fer alguna cosa, haguéssim dit no volem fer-ho, no volem anar aquí, no volem anar a comprar això o no. En canvi, ens vam veure obligats a fer-ho i ho fèiem amb tota voluntat, Em refrejo les cues i el llevar-te molt d'hora, a la millor a les 5 del matí, per anar a agafar tanda. Això jo ho havia fet, i l'Encarnació també. Això què fa? Pues obliga a que a les criatures, que érem criatures, a fer-se més grans de lo que en realitat érem. Els avions que volaren pel cel de Catalunya han demostrat la veritat d'aquesta cert. I per això pot Catalunya estar en peu de guerra, per a resistir fins a vèncer. Si haguessin pres una cosa,
trobaves com si tu no fossis tota sencera, perquè tu ja no podies fer el que volies. Hi havia una part de tu que no funcionava, que no podies fer-ho. Havies de moure per una ruta, per un lloc, perquè si toquen les sirenes has d'anar al bombardeig, quan paren de tocar et dirà a la Generalitat ja ha passat el perill, torneu ordenadament a les vostres llars, la Generalitat pilla. Però quan no hi havia bombardeig que passaves gana, que el veí del costat li havia mort el fill, que l'altre se'n anava, havia d'anar al forn i deixava tres criatures petites. Tot això et feia molt mal, tendies com mal a l'estómac, una cosa com si t'oprimíssim. I això és el que li va valdre a l'Encarnació, de comprendre el que estava passant, que més que comprendre-ho, ella ho volia comprendre, perquè allò no hi havia qui ho comprengués. Ella veia el que passava, però el per què passava, això era la incògnita que tots ho teníem a dins. Els grans potser ho comprenien una mica més, sabien. Però és que els petits també deien, es bombardegen. I per què ens bombardegen? Le métro. Ce moyen de communication moderne sert maintenant à protéger la population civile contre la mitraille étrangère. Impitoyablement, les bombes italiennes et allemandes sèment la mort dans les spacieuses artères de la ville. Sento explosions, salto del llit. Sento les sirenes. La mama agafa la Neus i, mig posant-se la bata, baixem al principal. La Lolita, que així es diu la del principal, ja havia obert la porta. Entrem i seiem. Tinc una son que no m'hi veig. Precisament, avui havia de llevar-me a 6:15 per anar a la cua dels ous. La guerra destrossa molt, molt, més del que ens pensem. Perquè això de que estàs a casa bé o estàs dormint, i les sirenes, ai, ai, que si són els nostres, que si no, que aquests són els alemans, no, que aquests són els nostres. Oh, ja coneixia els avions quan venien, si eren els alemans o no eren alemans. Si ens tocava una bomba que ens hagués tocat, havien sentit a passar, que passaven per sobre casa, sobretot de les que eren del barco, el Baleares, em sembla que es deia, que feien bombardejos pel barco. Encarnació també ho posa cap allà, en una casa de Bisalve, i en cases a nosaltres no ens va tocar mai. Ni em feien massa por les bombes, has de pensar que ens vam acostumar tant en els bombardejos, tots els ciutadans de Barcelona, que ja ho teníem com a cosa diària, no ens estranyàvem. Jo estava en una cua i per no perdre-la tanta jo no marxava al refugi. I l'Encarnació igual. Tocaven les sirenes i això de córrer no... Els primers temps sí, però va arribar un moment que no ens movíem i la gent deia que passi el que Déu vulgui. L'únic que em distreu una mica és escriure. Doncs quan no ho veuen, agafo del calaix el meu quadern de notes i em poso a escriure. No ho faig durant molta estona, perquè molt sovint sento soroll. I tement que entrin a la cambra, amago el bloc i el llapis dintre el llit. I si no suspenga el treball per aquest motiu, l'he de suspendre perquè se'm cansa la vista molt aviat degut a la debilitat que tinc. Estic ja mig adormida. Penso en què he de pensar, en la guerra, en la pau. Així m'adormo quasi totes les nits, escoltant el soroll que fa l'aixeta al gotejar.
el soroll que fa el tren al passar per davant de casa, el tic-tac del rellotge tan seguit, la música d'una ràdio llunyana, fluixa, molt fluixa. La coneixença amb l'Encarnació Martorell va venir arran d'haver realitzat el llibre Els alumnes de la República, i ella havia pertanyut, havia anat, amb un grup escolar doncs, important, el Ramon Llull, a prop de casa seva. I quan vaig parlar amb l'Encarnació, doncs em va comentar doncs, les preguntes que li vaig fer, i a més em va dir que tenia unes cròniques escolars que havia fet durant la Guerra Civil perquè havia estat escollida cronista oficial de l'escola per la directora i pels seus professors, no? Precisament pel bé que escrivia. I al preguntar-li si havia escrit alguna cosa més, doncs em va dir doncs, això, que havia fet com un dietari, però no li va donar molta importància. I jo sí que vaig insistir de conèixer-lo, no? De que me l'ensenyés. I així és com vaig descobrir els dietaris. No li havia mai escriure. Per què? Perquè ho feia d'amagat. Perquè ho feia d'amagat no ho sé. Però jo no li havia mai escriure. De totes maneres, esclar, aquesta petita diferència d'edat feia que jo era el germà gran, jo diem-ne, era el que manava, jo era el que no em preocupava gaire d'ella. No, em preocupava quan em necessitava, o quan jo la necessitava amb ella. Si la guerra l'hagués guanyat la República, aquest dietari hagués sortit molt abans i hagués servit, doncs, pels republicans com doncs, un document que reflexés fefaentment des d'uns ulls de nena, per tant, des d'uns ulls innocents, tota la barbària, totes les barbaritats que van realitzar doncs, els militars feixistes espanyols. No? Però bueno, no va estar així. I per tant, això ha comportat que hagin estat 70 anys doncs, guardats en un armari del Tell. No? Camino pel passeig de Sant Joan. Vaig a Gràcia, al mercat de la Travessera, on hi ven una tia meva. És verduraire. Entro a la plaça i vaig a la seva parada. Després de saludar-me, em serveix. Em dona escaroles, bledes, carbassa, cols i una colla de pomes que es comencen a passar. Doneu-me'n dues pessetes, diu. Li dono les pessetes i marxa. Les pomes que m'ha donat són de les agres. En té un caixó de dolces. No me'n podia donar una, penso jo tot mirant-les. Que bones em deixen. Tombo el cap. Tira, per una poma no li vindrà d'una. Poso-la amb el caixó i agafo una poma. Que bona. Feia tant de temps que no n'havia tastat. Pel camí penso. He robat? El meu pare era una persona molt íntegra que no permetia, per exemple, duplicar una targeta de reaccionament o no permetia passar davant d'una cua, fer trampa i passar davant o alguna cosa d'aquesta. Tot molt estricte. I, bueno, això, des del punt de vista personal, podríem dir que és una qualitat, però en moments de dificultat alimentícia era un inconvenient molt gran, perquè no ens permetia fer cap trampa ni passàvem més gana. Vam passar molta gana. El seu pare, molt campatxano, però no en el sentit de ser molt carinyós, no, perquè era molt seriós. Ara la seva mare és una dona, allò que es diu una bona xona. Una dona de
d'un caràcter fantàstic, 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 molt dòcil, molt, això que té l'Encarnació de parlar així pausadament, la seva mare també ho tenia. Aguantarem la guerra? No. Si l'assumpte del menjar no s'ofreix un canvi, els que no podem disposar dels diners que fan falta no l'aguantarem. Sols espero el dia que s'acabarà, però va per llarg. Itàlia i Alemanya ajuden de força els rebels. Nosaltres, l'únic ajut és Rússia i Mèxic, però no és tan fort ni molt menys. Estan tan lluny. Si França volgués, si volgués, la guerra ja s'hauria acabat. Més tenen por, no s'atreveixen. El poble prou fa manifestacions i està disposat a ajudar-nos, però el govern no veu el perill que se li acosta si nosaltres perdem i no ens presta ajut. L'Encarnació, de nena, com a alumna, va ser una privilegiada, perquè va poder anar a una escola pública, catalana, de llengua i continguts, una escola amb llum, amb ventilació, amb moltes instal·lacions, fins i tot havien tingut un hort. Esclar, es va trobar amb un ensenyament que era amb la seva llengua, que no castigaven, que els llibres de text no existien, els llibres eren un complement per ampliar la informació, no hi havia càstigs ni premis, i, és clar, ella i tots els antics alumnes en tenen un record meravellós. Vaig tenir jo una gran sort de poder venir a aquesta escola, com també la va tenir l'Encarnació Martorell, que ens vam trobar, vam coincidir algun curs, no tots, però algun curs vam coincidir en la mateixa classe. Tant l'Encarnació com jo, quan vam venir, ens vam portar aquí a aquesta escola, vam tenir una gran alegria perquè totes les escoles que podíem anar eren en pisos i eren tristes i fosques, esclar, veure això, aquest sol i aquesta claror i aquest... Era, no, jo ho vam estimar molt. L'ensenyament era molt diferent, era una cosa més lliure, una cosa que els professors no estaven tan encotillats davant d'un programa molt estret, molt sever, i ens podien donar en tant, doncs, lliçons que deien lliçons del dia o d'actualitat quan passava una cosa nova. I això, per una criatura, veure que el que t'ha explicat la mestra ho porta al diari, és molt, molt formador, molt, ens va formar molt a tots. La Diada de Reis, ni l'any passat ni aquest no s'ha celebrat. En lloc de la dita Diada, s'ha celebrat la Setmana de l'Infant. Aquesta setmana hem fet festa a l'escola. Observo i veig que encara que hi ha guerra, els infants són els mateixos. I miren les joguines, les toquen. Juguen amb elles amb la mateixa il·lusió que ara fa 2 anys. Només amb la diferència que llavors les joguines les portaven els Reis i ara les regalen els pares. La Neus torna a preguntar com l'any passat, per què no venen els Reis? Quan li diem que és perquè hi ha guerra i ells no poden travessar la frontera, ens mira trista i pregunta. I quan s'acabi tornaran a venir? Pobres infants, encara que no comprenen tant la guerra, també passen les seves penalitats. Recordo que per jugar, no, si no era amb una fusta, ja era una espasa. Si no, amb una fusta era una pistola. Si, vull dir que les joguines i tot, un cubell dels grans, doncs nosaltres també fèiem igual. El servei militar el fèiem a les nenes del carrer, els nens. Amunt i avall, un, dos, tres, un, dos, tres. Canvia, la manera de col·legi canvia de tot. En molts jocs que eren els nens els que jugaven a guerres, les nenes amb això no hi jugàvem, potser hi jugaven amb més afició que abans de la guerra, perquè llavors sí que tenien els bons i els dolents,
i sempre volien que perdessin els feixistes. I quan els veien a la seva manera batut, amb quatre trets ficticis, evidentment, doncs els cridaven als aixecuts de terra, feixistes, feixistes, i feien com si us aixafessin. Això sí que es va... que, esclar, abans de la guerra això no hi havia sigut. Alemanya no en té prou en atacar-nos i destruir-nos. Ha envaït Àustria. Ha sigut sense sang i jo penso que millor. Si haguessin resistit, també hagueren perdut. Els diaris porten grans informes sobre aquest fet. Diuen que hi ha hagut molts suïcidis. Si almenys ens deixessin tenir una arma, diu la mama, per defensar-nos, pregunta el papa. No, per matar-nos nosaltres si entren. Per matar-nos, dic jo. No, mama, no, a mi no em matis pas. Si entren, ho sentiré molt, però la vida és la vida. La veritat és que sobta que una persona doncs, de 12, 14 anys sigui una persona tan madura i estigui tan informada. Però una persona doncs, molt àvida de conèixer coses. Clar, ella sortia pel carrer i es fixava en els cartells que doncs, els milicians o els partits polítics doncs, penjaven, no?, a les parets. Després, per altra part, a casa sempre entraven diaris, algun en català, com La Publicitat, i algun altre també en castellà. Quan podien, també escoltaven les notícies, s'anaven a casa l'àvia i escoltaven les notícies per la ràdio, no? I, òbviament, que era una persona que per saber escriure també sabia escoltar. Era una persona normal. Un normal per la seva edat, jo considero que era molt sensata, per la seva edat. Ha de tenir en compte que parlo d'un infant de 12 anys, o de 12 i mig, després de 13, a medida que la guerra anava passant temps. Però era molt, per ser tan jove, era molt, una persona amb molt sentit diguem, de la justícia o de que les coses estaven bé o no estaven, bé. Ho tenia bé molt clar, això. Poder més clar que jo, inclús. Oh, infants que gaudiu d'una pau, si jo pogués dir-vos, si jo pogués fer-vos comprendre la crueltat de la guerra, quant d'inhumana és aquesta? Si jo pogués fer-vos saber el que vol dir el mot guerra, quan estimaríeu i defensaríeu la vostra pau? Oh, infants que no coneixeu la guerra i podeu dormir tranquils. Si tot el que jo he après en aquests 2 anys de sofriment us ho pogués transmetre, us ho pogués demostrar, que feliços us sentiríeu de gaudir d'una pau i quan odiaríeu la guerra. Si em comprenguéssiu, l'odiaríeu tant com jo. I llavors, què bé aniria al món? Si tots els que d'aquí a un temps l'hem de governar, odiéssim la guerra. Parlem del meu tio Enric. Les últimes paraules que vam tenir abans que ell marxés van ser: Àngel, hem de defensar Catalunya. Volguem dir que ell marxava, però que un dia t'hauria de marxar jo. Ell es pensava que la guerra encara duraria més i que jo hauria d'anar també al front. Durant tot ahir i aquest matí he estat pensant en l'àvia, en l'oncle, en si aquella sabrà res d'aquest. Sento que toquen el timbre. Serà l'àvia? Segurament vindrà a veure la mare. Efectivament, en obrir la porta em trobo davant aquell rostre que també recordo. L'àvia entra. Està seriosa, molt seriosa. Entrem a la cuina, m'agafa el braç i em diu secament: és mort. Em quedo parada, muda, mirant a l'àvia que s'aguanta el plor. Per fi puc articular: mort? L'àvia no em contesta. Tomba el cap endarrere i després d'uns segons marxa. Recordo quan havia anat amb ell al cinema, a passeig. Era alt, de grossa musculatura, simpàtic, però era, ja no és, ara és mort. La meva àvia va passar molts dies plorant, molts dies. Molts dies plorant, perquè el teu fill no tornaria. Ella estava convençuda que no tornaria. No sé, aquesta
imaginació, com si veiés el futur, no? Com si... Jo no, sempre havia cregut, és possible que torni, perquè hi havia hagut alguns casos, de persones que s'havien donat per mortes, inclús havien fet els funerals, i després un dia es presentava a casa seva. Però amb la guerra ningú podia explicar res, perquè els bombardejos era la primera vegada. Per què tirar bombes en una ciutat que hi ha dones i nens, perquè els homes són al front? Això et costava de comprendre. I aquestes són les preguntes que ens fèiem tots plegats. Mère de Catalogne, mère d'Espagne, combien est immense votre douleur. Es vivia molt malament, però tenen en compte que jo, una cosa que no, molt poques vegades he explicat, és que van demanar a la joventut, que encara no s'havia incorporat a files, a recollir persones mortes pels bombardejos. I una d'aquestes persones vaig ser jo. Vaig recollir trossos de cossos a la plaça Urquinaona. Tu diràs, agafar un braç i una cama destrossat, no? I agafar-lo de terra i embrutar-te de sang les mans. Si mires, si és depriment. És una cosa que no m'agrada explicar-ho. Ara sí que temo perdre. Quan he sentit que els feixistes estan a punt d'entrar a Catalunya, m'he esgarrifat tota. Penso en si entressin. Tanta gent matarien. A mi segurament no. Diuen que les criatures se les deixaria en vida, però se'ls ensenyaria la seva religió i la seva política. Que les criatures s'hi adaptarien i oblidarien tot el present. Si això és cert, que ho dubto, que errats van. Jo no oblidaria mai que ells són la causa de la guerra i, per tant, de tot el que em passa. He arribat al carrer. Veig la Neus jugant i la crido. Passa l'Àngel pel seu costat i, tocant la corda sense voler, fa que la Neus s'entrebanqui. Es tomba i, tota sufocada, li crida. Tonto! Animal! Feixista! L'últim insult és nou de fa poc, però ara s'estila molt. Quan un insulta un altre, quasi mai se l'oblida. En part teníem por i en part, diguéssim, alguns teníem l'il·lusió de que s'acabés. Fos el Franco o fos el Negrín, era igual. Almenys nosaltres, jo, tant se me'n feia. No tenia idees polítiques de cap manera. Que jo volia que entrés el Franco i s'acabés la guerra i s'acabés les bombes i ens pensàvem que tindríem menjar. Que la guerra estava perduda, això ja es veia. I els que érem grandets, jo mateixa, que jo tenia amics que ja estaven en estat català, de 17-18 anys, estaven molt neguitosos i no sabien si se n'anaven o no se n'anaven. Després, a més, els últims dies de guerra sí que vaig trobar que moltes amigues meves se n'anaven a l'exili. I això tu veies que això anava a la desbandada perquè la gent anava marxant. Ja l'altre dia la vaig trucar, que m'havíeu trucat vosaltres, i diu, ah, sí, i diu, ets l'Encarnació. No la vaig conèixer, perquè s'havia canviat la veu total. Diu que té Parkinson. I diu, és que he estat molt malalta. I ara l'altre dia, que li vaig donar les gràcies del llibre, dic, oh, dic, avui, diu,
Sí, diu, tothom diu que estic millor. Dic, com ara tornes a tenir la veu de l'Encarnació. L'Encarnació va tenir la desgràcia que se li va morir un nen de 3 anys. I després va tenir la desgràcia que el que llavors esperava li va néixer que no ha sigut normal. Però ella ha tingut una paciència i un saber fer amb aquest nen, que ara és un noi que deu tenir 40 o cap a 50 anys, no sé ben bé l'edat, ja no li recordo. Però l'ha sabut portar tan bé, ha estat en una bona escola, ha estat en una escola que va fundar, per cert, una de l'Institut d'Escola, una escola de nanos subnormals, que abans no n'hi havia gaires, ara n'hi ha molts, però abans no n'hi havia, perquè la gent els amagava, i això l'Encarnació no ho va fer mai. L'Encarnació, aquest nen, el va fer anar a una escola per nens deficients, i va aprendre el màxim que es podia aprendre dins la seva capacitat. O sigui, per mi va ser una mare perquè va haver de lluitar ella sola, perquè el marit se n'hi va anar, eh? El marit el tenia la criatura així, se n'hi havia mort un o l'altre, no era normal, agafar el portant i la va deixar, i se l'ha hagut de pujar ella sola. Per tant, allò que jo vaig veure de petita, que jo la veia una noia molt intel·ligent, molt llesta, que feia coses que jo potser no les havia fet, de gran, xapó, però que no sé. És una joia i és un tresor a nivell històric, a nivell documental i a nivell també literari, perquè està molt ben escrit. Històric perquè doncs ens dona una visió fefaent i amb ulls de nena, sobre les vicissituds que van passar la seva família, però també doncs, tot el caos que hi va haver de tots aquells 3 anys de guerra civil, no? Ara, fins a aquesta malaltia, jo havia volgut dedicar, veient que el llibre tenia cert èxit, a propagar-lo a les escoles, a que els infants i el jovent poguessin conèixer aquella època, poguessin assabentar-se del que no podien haver sabut primer, perquè els que ho vam viure ja no vam poder parlar-ne per la repressió franquista, i després perquè els nostres fills tampoc en van saber gran cosa, no teníem gaires ganes d'explicar-la per no reviure les penes. Avui, últim dia de l'any 1938, vaig al ball amb l'amiga del barri Isabel i també l'Àngel. El local és ple. Predomina l'element femení. Estic ballant un pas doble amb l'Àngel, quan els llums s'apaguen i les sirenes es deixen sentir. Gran aldarull dins la fosca. Tothom surt a fora. La meva amiga m'estrenya el braç i em diu molt baix. No volen que acabem de passar l'any amb una nit tranquil·la. Les explosions són contínues. Els antiaeris ressonen dins l'espai. Ens posem tots tres dins una escala. Sortim. L'espectacle és tràgic i emocionant. La lluna, quasi plena i d'un blanc brillant incomparable, deu contemplar Barcelona clivellada de bombes. És on tres aparells destructors brillen com estels. Amb el reflex de tots els reflectors que l'enfoquen, semblen trossets diminuts de plata que evolucionen lentament. Emprenem altre cop la marxa. Un noi se'ns apropa i ens diu: sabeu qui està a l'hospital molt malferit? Tots tres interroguem amb l'esguard. Per fi la veu es deixa sentir. En Pepe Bueno. Sento un sotrac al pit, un calfred per tot el cos. Experimento una sensació com si s'hagués enfonsat el món. Vaig tenir una gran tristesa. Molt. Pensar que el bombardeig l'havia ferit i que podia morir, va ser una pena molt, molt gran, de les més grans que he passat. En el seu profund interior, pues, estava com enamorada, diem, podríem dir, la paraula enamorada és el que verdaderament després, al cap dels anys, ella mateixa ho reconeix, que
era un enamorament infantil i completament innocent, però que era un enamorament que ho va sentir. Per això va deixar d'escriure. No, ja ho saps, això. Va deixar d'escriure quan va saber que havia mort el Pepe Bueno. Estava massa penada. Al cap de pocs dies ja es va acabar la guerra. Ja vaig deixar-ho. Ho vaig guardar. I aquí va estar a casa guardat més de 70 anys. Endebades, he provat d'escriure durant aquests 6 dies que han transcorregut d'ençà que vaig assabentar-me de la desgràcia d'en Pepe Bueno. Cada volta he hagut de desistir, degut a que no podia explicar clarament i ordenat cap idea ni pensament. Durant tots aquests dies m'he esforçat en gran manera en comprendre el meu neguit per aquest veí, o per qualificar-lo. Em colpia l'idea del per què no podia treure'm el del cap ni de dia ni de nit, i de per què, el dia abans, quan hom em comunicà la fatal dissort d'en Pepe, vaig estremir-me d'aquella manera i vaig sentir aquell dolor punyent dintre el meu pit. Adés el veia rient, adés seriós. Aquella nit em va aparèixer més vell que mai. Passà el dimarts i el dimecres. Vaig tornar a somiar amb Pepe. Portava un vestit blanc i estava al parc de la Ciutadella passejant per un jardí. El dijous al migdia, les noves foren més desesperades que mai. Al final de la nostra recordo de que ja entren per la Diagonal els moros. Aquest és el record. La gent deia, ja entren els moros per la Diagonal. Va haver-hi uns moments com unes hores. Unes hores o poder un dia, amb què no hi havia autoritat ni hi havia res. Un entusiasmo indescriptible recibe a las columnas liberadoras. El pueblo de Barcelona, recién incorporado a España, aplaude al paso de los soldados, que con el ejército de Franco se instaura en Barcelona el orden civil, la normalidad y la alegría de una vida nueva. Jo, sí, vaig sentir, i vaig plorar molt. El moment que jo veia entrar les tropes d'en Franco pel carrer Mallorca, vaig plorar molt i vaig plorar a la galeria, perquè la meva mare era al pis de dalt, i jo la cridava, la mare va anar a curar una malalta que hi havia dalt, i jo la cridava i jo veia de sota, no cridis, nena, que ens entraran, no cridis, que ens entraran. Era el 26 de gener del 39, jo vaig sortir, vaig veure passar les tropes amb moros a davant i darrere hi anaven els soldats, amb el braç aixecat, amb la salutació feixista. I jo vaig veure aquí a l'escola, als voltants, una voleiada de papers que havien pujat i havien tirat per les finestres tots els llibretes i llibres i tot ho havien malbaratat, i això em va fer molt de mal. Hoy, el que siempre, Franco, arriba a España.